nosaltres el que fem és promoure estils de vida saludable, sobretot en persones amb alteracions funcionals, i ho fem a través de promoure activitat física, exercici terapèutic, i el nostre objectiu seria doncs, intentar que la gent prengui menys medicació i bueno, intentar evitar algunes intervencions que siguin invasives. Fem activitats grupals i xerrades. Llavors, en aquestes activitats grupals donem aquestes pautes d'exercici terapèutic que estan adaptades a les condicions de cada persona que ve. I nosaltres aportem coneixement sobre les seves patologies i una mica estratègies perquè ells puguin autogestionar les seves condicions de salut. És fonamental tenir una bona condició física perquè al final el que volem és conservar la mobilitat del cos, que això al final et dona més autonomia i si tens autonomia doncs estaràs millor amb tu mateixa i ja no només és a nivell de benestar físic sinó ja també està implicat el benestar emocional.